El CAR és, com bé dieu el nom, un centre del rendiment esportiu i aquí és on tenim l'objecte principal és la formació integral dels esportistes. L'objectiu és l'objectiu sempre esportiu, però l'acompanyament existeix en tots els altres diferents àmbits de la formació personal, acadèmica, inclús professional. Aquí tenim, intentem reunir les condicions òptimes perquè els esportistes d'alt nivell preparin les seves competicions, els seus entrenaments, amb les millors condicions per tal d'assolir els objectius marcats per les seves federacions. L'origen del centre és motiu dels Jocs de Barcelona 92 i amb una idea clara i és de formar els esportistes d'alt nivell, preparar-los amb aquestes condicions. Jo crec que d'aleshores ençà el que es té és, evidentment, tot aquest recorregut d'aquests 25 anys és molta experiència dels professionals de la casa, molta experiència de les diferents federacions i el perfeccionament de l'alt rendiment. Les federacions fan una gran tasca de coordinació amb els clubs per tal de poder assolir una bona tecnificació de l'esport i després d'aquesta tecnificació s'arriba a l'alt nivell. Per tant, és aquí on totes les peces hi han tingut a veure. No? Els clubs perquè s'han marcat uns objectius, les federacions perquè han desenvolupat unes tasques que poden arribar a dotar d'esportistes aquest centre i el centre en si perquè ha anat incrementant els seus serveis i les seves possibilitats de cara a l'entrenament, a l'entrenador i a l'esportista. L'entrenador és la peça clau, el tècnic de la federació és la peça clau per tal de que tots aquests serveis s'englobin dins de l'entrenament i de la preparació de l'esportista per assoliment d'aquests objectius. El CAR aporta a l'esport català tot. Com a tècnic puc dir que el que més aporta és recursos per poder treballar amb totes les condicions, per tenir un esport competitiu a nivell internacional i bueno, és el centre on tothom vol treballar, no? I ho aporta tot. Si tenim esport d'alt rendiment a Catalunya és gràcies a que hi ha un CAR. Els esportistes tenen tot el que necessiten per rendir. Per rendir no només necessiten la sala d'entrenament i els tècnics. Tenen tot un equip de ciències de l'esport al seu servei, psicòlegs, metges. Quan hi ha una lesió, el tractament és ràpid. Quan hi ha un problema de por a un element o psicològic, tenim un psicòleg, tenim nutrició, tot el que necessitem, a part de l'entrenament pur i dur, ho tenim. I això facilita molt la feina dels tècnics i la progressió dels esportistes. Jo em desperto a les 7:30 del matí, vaig a estudiar a la universitat, a l'Autònoma, que està a 2 minuts d'aquí. Després arribo després de classe a les 12 i feia el primer entrenament del matí. Dinem, una mica de migdiada i després a les 5 un altre cop a entrenar fins allà a les 8. A les 8 sopem i és la nostra estona per dir ara faig una mica d'esbarge. I si tens alguna mica de feina o estudiar, doncs amb aquella hora estudies o fas el que tinguis de fer. I després a les 12 o així a dormir. El CAR m'aporta tot el que necessito com a esportista. O sigui, ja des de les hores d'entrenament i l'ambient aquest que tenim, un ambient sa, de que tothom entrena, doncs tu entres amb aquesta dinàmica de dir entreno i vull millorar i d'alguna manera no estar al carrer. Després també tots els metges que encara no has estornudat i ja t'estan mirant què tens. Els fisios, qualsevol problema et cuiden i després pues, l'alimentació te la controlen molt i tot això. Home, doncs per mi això és un no parar, vull dir, és començar a les 6:30 del matí i acabar pues, a les 8 de la nit. I és això, pues, estar aquí és una gran sort, tenir tot a l'abast, a 2 minuts, l'habitació a 1 minut, el col·le a 2, vull dir, és una gran sort i per això s'ha aprofitat al màxim i aquí estem. Quan vens al CAR no és ben bé una feina, no? Tu vens a fer alguna cosa que t'agrada i a sobre vas a un lloc on tothom està intentant ajudar-te a fer això que t'agrada, a complir el teu somni. No? Llavors et sents com, ostres, és que estic al lloc on he d'estar per fer el que jo vull. Tothom t'ajuda, tothom està pendent de que tu puguis millorar i això bueno, et fa sentir doncs,
preparat i amb forces per poder seguir endavant, perquè clar, és que tot està al teu servei i això realment és increïble. Bueno, jo principalment vaig venir al CAR per temes d'estudi i la veritat és que al vindre aquí m'ha canviat totalment la vida, puc entrenar molt millor, els horaris són molt millors, faig aquí tota la vida, puc anar al col·le, puc compaginar-m'ho i la veritat és que aquí ho tenim tot, tenim pues, tots els serveis de fisioteràpia que necessitem, tots els gimnasos que vulguem, la veritat és que a mi m'ha vingut un canvi molt a millor. Principalment la tasca és prevenció de lesions. Intentem sempre saber quin tipus d'esportista ens ve al teu departament i saber més o menys quines lesions són les més típiques del seu esport. I a partir d'aquí és intentar fer plans de prevenció per intentar que no es lesionin. Després, inevitablement, l'esport porta lesions. Doncs la nostra tasca és recuperar-les el abans possible i readaptar-les per tornar a fer la seva pràctica esportiva amb màxima eficàcia. Nosaltres aquí compta que aquí som uns quants fisios i hi ha molt circuit de gent aquí que passa del dia a dia. La nostra relació amb l'esportista és molt propera. Nosaltres sempre diem el mateix, el fisio sempre està sempre al costat de l'esportista. Tant aquí en el departament, quan hi ha entrenaments, anem als entrenaments, parlem als entrenadors. Quan hi ha competicions aquí o propera aquí, intentem també anar-hi. Per tant, la relació amb el fisio és molt, molt de tu a tu, que és el que nosaltres volem, no? Aquesta proximitat, perquè com més coneixem l'esportista, més sabrem de les seves lesions i, per tant, més podrem fer millor la nostra feina. La veritat és que entreno moltes hores. Jo he tingut, pues, això, que he tingut que vindre aquí al CAR i deixar, pues, això, tota la família a casa. Estic aquí tots els dies de la setmana, menys el cap de setmana, el diumenge que vaig a casa. I, pues, això, entreno moltes hores, això, 5-6 hores al dia, moltes hores de sacrifici. Però bueno, després la veritat és que després totes aquestes hores de sacrifici valen la pena, perquè pues, això, jo he pogut anar a uns paralímpics, guanyar medalla, que això és el més important, és el que volem aconseguir nosaltres. I jo venint aquí al CAR pues, ho he pogut aconseguir i estic molt contenta. Bé, o sigui, jo ja diguem-ne que estic acostumat, però els primers anys van ser una mica durs. O sigui, el primer any, aquest és el meu tercer any, i el que més em va costar adaptar-me va ser entrenar matí i tarda perquè el meu club no doblava. Però bueno, al cap d'uns dies i això ja t'acostumes. Em va costar les dues primeres setmanes, les tres, que no coneixes a ningú, però el moment que ja coneixes amb algú i ja fas el teu grup d'amics aquí, doncs tot és més fàcil. Amb els primers anys sí que costa molt separar-te de tota la família, de qui t'estima i tot això. El camí aquests 4 anys, si no hagués sigut per l'apoyo que ens hem donat entre totes, hauria sigut difícil. I, bueno, i els entrenadors, que també hi ha molt bon rotllo, hi ha molta confiança i això també crec que és important. Sí, sí, sempre som tots muy compañeros, cuando vamos a competir siempre nos animamos entre nosotros y la verdad que cuando se termina esto lo que te llevas es eso, esas amistades. Sí, he sacrificado, porque también puedes estudiar, entrenar, pero los amigos no los ven mucho, ¿no? Pero bueno, siempre hay tiempo para todo y si realmente gusta el deporte, pues se sufre, pero vale la pena. De pensar-ho, aconseguir-ho, doncs ha sigut un gran pas. I tots els tant entrenadors com gent que treballa al CAR, com metges, com companys, sobretot els companys, estan molt i molt atents, no, a tot i ens donen totes les facilitats possibles. Jo crec que totes les paraules no són poques. Home, és un honor perquè, vulguis o no, al CAR no hi ve tothom, no? Tens que estar seleccionat i després, doncs, aprens a valorar realment on estàs, que hi ha molta gent que està al teu servei i tu, doncs, no és, tens que intentar tornar-los una mica tots aquesta ajuda, tots aquests, no favors, però bueno, tota la implicació que tenen amb tu, no? Llavors, bueno, la veritat que et fa sentir important, et fa sentir, ostres, hi ha gent que confia en mi perquè si no, no estaria aquí, que perden temps amb mi fent això, si em fa mal aquí, mirem l'altre, llavors et fa, bueno, venir ganes de, ostres, endavant, no? Si tu no estàs al CAR és quasi impossible que puguis evolucionar en l'esport. Avui en dia, tal com està el nivell i la preparació que necessites, les hores d'entrenament, el CAR és la via per arribar amunt. Una de les xifres que semblava passar
d'aquests 25 anys en quant a esportistes, estem parlant entre els 5 i els 6.000, és difícil de quantificar. Cada dia passen 1.200 persones, més enllà dels esportistes, passen d'alt rendiment entrenant, passen esportistes que venen aquí a fer la seva formació acadèmica en l'institut, peça clau també en el centre. El CAR està consolidat en aquests 25 anys en quant a coneixement, està consolidat en quant a sistema i el cap on va el CAR és cap a la millora del sistema de l'alt rendiment català. La millora passa per depurar el que és els serveis, depurar el que és el sistema de beques, el que és la depuració dels serveis que hi ha aquí a la casa, i sens dubte cap on va el CAR és cap a ser un referent a nivell internacional. I això només passa perquè el centre pugui tenir els millors esportistes catalans i espanyols aquí a la casa i perquè pugui acollir els millors esportistes internacionals en les disciplines que calguin.